soc la Isa, la capitana del sènior del femení. Porto ja, si no m'equivoco, 5 temporades aquí al club. I bé, estic molt contenta. La temporada passada per fi vam aconseguir pujar de categoria. Sempre havíem estat a segona. I la temporada passada vam fer dret al camp, però al final, en l'últim tram, les últimes jornades, vam aconseguir pujar. I bé, de cara a la temporada vinent, juguem a primera. El grup s'ha mantingut, és un grup més o menys estable tot aquest temps, amb algunes incorporacions, però bastant estable. De cara a la temporada vinent continuem sent més o menys les mateixes, amb dues incorporacions que segur que ens ajudaran moltíssim i que més les necessitarem. I bé, el que esperem és poder mantenir la categoria i passar-nos igual de bé que la temporada passada.